Tornarem a vèncer i com ho farem? El llibre que l'Oriol Junqueras i la Marta Rovira han publicat aquest mes de setembre a Ara Llibres. Un llibre que us recomano per conèixer de primera mà la visió del president i la secretària general d'Esquerra Republicana a la presó i a l'exili respectivament, que han fet un esforç de posar negre sobre blanc quin és el projecte d'Esquerra Republicana pel país, per la república que volem, per allò que tenim damunt l'arena política. Per fer-ho hem mirat enrere, sense retrets, amb voluntat analítica, identificant fortaleses, perquè n'hi ha hagut, les hem tingut, les continuem tenint encara, però també febleses. I aquestes són les febleses que, per mi, són la part més interessant del llibre, perquè al final, per canviar la realitat, i volem canviar aquesta realitat, volem avançar cap a un model polític que respongui millor les necessitats dels nostres veïns i veïnes, la república. Com que volem avançar cap a la república, hem d'entendre qui som, què tenim, quina és la nostra força, què necessitem per continuar avançant. Idees interessants del llibre, des del meu punt de vista, la idea del consens intern. No és només convèncer, aconseguir més sís, sinó compartir amb el major nombre de catalans i catalanes que el referèndum, que preguntar a la gent, que la urna és la millor eina, el millor instrument per continuar avançant. La primera, entendre la realitat del país. Les dues Catalunyes, entre cometes, filla d'Osona, la Marta, fill del Baix Llobregat, l'Oriol, aquestes dues velocitats, aquestes dues realitats que en realitat es complementen, enriqueixen, ser més, estar més ben organitzats, tenir més complicitats internes i externes, i no deixar de treballar, i no deixar de proposar, i no deixar de fer acció de govern, i no deixar de ser útils. És d'això que va aquest llibre. És un llibre constructiu, és un llibre que mira endavant, és un llibre al qual els autors es refereixen a vegades com a manual o com a guia, i a mi m'agrada més veure'l com a proposta, com una proposta que es posa damunt la taula al debat constituent,